esto. Muchas gracias. Muchas gracias. Ya para acabar, te la palabra la profesora Bruguera. Bon dia a tots. La meva intervenció la dividiré en dues parts. Una és una exposició el més sintètica possible del marc normatiu regulador dels conflictes d'interessos a Catalunya, i una segona part intentaré exposar les experiències que hem tingut en l'oficina antifrau, sempre respectant el deure de reserva als quals estem sotmesos els membres de l'oficina antifrau. Bé, la primera aproximació a la normativa que regula els conflictes d'interessos a Catalunya és que la seva gestió s'articula a través de la normativa d'incompatibilitats. A l'Estat espanyol hi ha la llei de conflictes d'interessos dels alts càrrecs. A Catalunya no en tenim cap d'aquest estil. És normativa d'incompatibilitats. Aquesta normativa d'incompatibilitats diferencia dos grans col·lectius: els alts càrrecs, i el personal al servei. Dintre dels càrrecs ens trobem el president de la Generalitat, els consellers, els directors generals, els secretaris generals dels departaments, els presidents de les diferents entitats que pengen de la Generalitat, entitats autònomes administratives, societats mercantils, etc. I dintre de l'altre gran col·lectiu tractat per la normativa en compatibilitats ens trobem el personal al servei, entre els quals hi ha el personal funcionari, interí, els laborals i inclús els eventuals. Simplificant molt, els principals mecanismes que es troben en la normativa catalana que regulen els conflictes d'interessos a través de les incompatibilitats són bàsicament els que us he esquematitzat aquí, que no sé si podeu veure perquè queda una mica a sota, que són les declaracions d'interessos, que ja n'ha parlat el professor Villòria, les activitats incompatibles, el règim d'incompatibilitats, les prohibicions postcàrrec i el conegut i clàssic deure d'abstenció, inclús el de recusació. En el quadre que no crec que vegueu, aquests instruments preventius els distingeixo entre càrrecs i personal al servei, perquè no tots s'apliquen als dos col·lectius. Al personal al servei només se'ls aplica les activitats incompatibles i el deure d'abstenció, i en canvi als càrrecs, pel seu nivell de responsabilitat i funcions, sí que se'ls aplica el règim de declaracions que ara veurem, el d'activitats incompatibles, el d'activitats postcàrrec i el deure d'abstenció. La següent aproximació que cal fer a la normativa és que és molt fragmentària. En aquest quadre he intentat resumir la normativa que s'aplica a l'àmbit de la Generalitat i de les universitats. Aquest col·lectiu, Generalitat i Universitats, abasta vora 240.000 persones a Catalunya. Les normes, no les citaré totes, però les més importants són la llei 13/2005 d'incompatibilitats dels càrrecs de la Generalitat, que com veieu s'aplica evidentment al president, als membres del govern i als alts càrrecs i assimilats. Al president i als membres del govern se l'aplica la 13/2008 per un tema d'incompatibilitats molt concretes. I després, permeteu que salti perquè tinc que abreviar una mica, en el col·lectiu de més a la dreta vostra, el de funcionaris laborals eventuals, el personal al servei, se li aplica la normativa bàsica estatal, la 5384, i la 2187, desenvolupada al cap de 3 anys per Catalunya.
En aquest quadre també us hi refereixo a la llei de transparència, que és aplicable als alts càrrecs, que estableix una sèrie de principis de bon govern que també incideixen en la matèria de conflicte d'interessos. I a baix de tot, que tampoc ho podeu veure, a través de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, tenim el Codi de Conducta. Us he dit que és fragmentari la normativa que regula el conflicte d'interessos, el règim d'incompatibilitats en l'àmbit de la Generalitat, però si ens n'anem ara a l'àmbit local, aquest quadre intenta reflectir en l'àmbit local tota la normativa que s'hi aplica. D'entrada, cal començar per la LOREC, per la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que en l'article 178 i per remissió en el 6 i el 177 s'estableixen unes causes d'incompatibilitat assumint-les d'inelegibilitat. Si continuo, als càrrecs electes també se'ls aplica la llei reguladora de bases locals pel que fa a declaracions. Abans hem dit que als càrrecs també electes se'ls aplica un règim de declaracions. Si continuo, aquí apareix una norma estatal aplicable només a l'Estat, que és la llei 5/2006 de regulació de conflictes d'interessos dels càrrecs de l'Estat, que només s'aplica als càrrecs electes locals i al personal directiu local també pel que fa a les activitats postcàrrec. De nou, si salto al que és resta de personal, el personal al servei, bàsicament ens trobem les dues normes que abans hem esmentat, la 5384 bàsica de l'Estat i la 2187. Fet aquesta primera panoràmica, ens toca entrar a què regula les normatives d'incompatibilitats del personal al servei. Personal al servei, abans hem dit que s'aplicava la 5384 bàsica i la 2187 del Parlament de Catalunya. En dues normes tenen l'objectiu, que ja l'ha esmentat el professor Villori abans, de preservar la imparcialitat i la independència dels empleats públics. A banda d'aquests objectius, aquestes normes estableixen uns principis generals, unes activitats, algunes d'elles que estan excloses del règim d'incompatibilitat, unes altres que estan prohibides directament i unes altres que són compatibilitzables en l'àmbit públic i en l'àmbit privat. I també estableix un règim disciplinari que en el darrer terme pot arribar a la separació del servei de l'empleat públic. Si me'n vaig als principis generals, ja els ha esmentat el professor Villòria, ens trobem bàsicament amb tres grans principis, que és el de dedicació a un sol lloc públic, el de percepció d'una única remuneració a càrrec dels pressupostos públics, i aquests dos principis tenen excepcions. Si tenim temps, les podem veure. I en qualsevol cas, s'estableix pel personal al servei de les administracions públiques unes incompatibilitats en l'exercici de qualsevol activitat, ja sigui pública o privada, que puguin posar en dubte, que puguin comprometre el deure d'imparcialitat i independència d'aquests servidors públics. Aquí en aquesta pantalla us presentaré les activitats excloses de compatibilitat i les activitats prohibides. I a la dreta les activitats compatibilitzables. Molt ràpidament, en les activitats excloses per les quals no s'ha de demanar autorització per part del funcionari laboral o l'eventual són l'administració del patrimoni, per exemple, o la participació en seminaris o cursos, com estic fent jo ara, que no he hagut de demanar cap tipus de compatibilitat. Ens trobem amb una sèrie d'activitats prohibides. Activitats bàsicament prohibides són aquelles que estan relacionades directament amb l'activitat que està desenvolupant el personal al servei, l'empleat públic. Hi ha altres activitats prohibides com la participació en consells d'administració d'empreses o la tinença d'una participació en societats que estan directament relacionades amb l'activitat que desenvolupa el personal al servei del sector públic. Hi ha una sèrie d'activitats que són compatibilitzables prèvia autorització, prèvia sol·licitud de l'autorització. Ens trobem que en l'àmbit públic el personal al servei pot desenvolupar activitats docents, professors universitaris, catedràtics. Es pot compatibilitzar la seva activitat en lo públic amb càrrecs electius, tant de l'àmbit de la Generalitat com de l'àmbit local, i s'estableix una limitació de pertànyer en consells d'administració de societats públiques en un màxim de dos, que això pot ser exceptuat. I llavors, en l'àmbit privat, els servidors públics podem fer activitats privades, evidentment, però
la limitació principal és que no poden ser les activitats prohibides que teniu més a l'esquerra, les directament relacionades amb els serveis que presten en l'entitat pública. Ara salto a la normativa, la 13/2005, que abans us he dit, que regula els alts càrrecs. De nou, l'objectiu d'aquesta norma és preservar la independència i la imparcialitat dels alts càrrecs en l'exercici de les seves funcions. Aquest règim és molt més dur que el que s'aplica als servidors públics, perquè si us mireu els principis que us he relacionat, ja estableix una dedicació absoluta a l'exercici del càrrec, hi ha unes petites excepcions. S'estableix una retribució única, s'estableixen limitacions en participació també del 10% en empreses que contractin amb l'administració, ja no dedicades al seu àmbit funcional, sinó que contractin amb l'administració. Es preveu un deure de lleialtat, es preveu un bastant característic, que és la prohibició d'utilitzar informació en benefici propi o en benefici de tercers obtinguda en l'exercici del seu càrrec, durant l'exercici del seu càrrec, però també, i això és important en la normativa catalana, durant el període posterior, no hi ha limitació en el període posterior del seu cessament. Evidentment tenen un deure d'abstenció i tenen un període d'abstenció postcàrrec, unes prohibicions de desenvolupar activitats després del seu cessament. Com a novetat, ja us havia ressenyat en la primera transparència, els alts càrrecs han de presentar una sèrie de declaracions. Una declaració d'activitats, una declaració patrimonial i d'interessos i una complementària que s'han de fer constar les persones de la seva família que també treballen al sector públic. Una característica interessant és que les declaracions d'activitats dels alts càrrecs són públiques, poden ser consultades per qualsevol, i les patrimonials i interessos són de caràcter reservat. Només hi podem accedir l'oficina antifrau, el síndic de greuges, el Ministeri Fiscal i altres operadors. Us destaco això perquè ara veurem el règim dels càrrecs electes en què això és diferent. Pels alts càrrecs també hi ha un règim de responsabilitats i règim sancionador que, per cert, el govern encara no ha desenvolupat, però que en la infracció més greu considerada, en el cas dels alts càrrecs, es pot arribar a la destitució. I que, per cert, aquestes destitucions s'han de publicar en el DOC. Ahir vaig estar fent una recerca en el DOC i no he trobat cap destitució des de la promulgació d'aquesta llei publicada en el DOC. Aquí us explicaria les activitats privades compatibles, les poques que poden fer, però abrevio i tiro cap endavant. Us havia dit que en l'àmbit local la fragmentació ja la trobo total. Aquí les tres normes més importants que els hi regula les incompatibilitats, les declaracions i les activitats postcàrrecs als càrrecs electes locals són la LOREC, que ja us havia comentat abans, la Llei Reguladora de Bases del Règim Local, i les situacions postcàrrec, la de conflictes d'interessos dels càrrecs de l'Estat. Llavors, la LOREC, en el seu article 178, preveu tota una sèrie d'incompatibilitats i que per remissions porta també a les causes d'inelegibilitat que considera com a incompatibles. Us en destaco una. Els regidors de les entitats locals no poden ser contractistes o subcontractistes de la mateixa corporació. Us he de dir que ens trobem amb casos a l'oficina antifrau que incompleixen aquest precepte. S'estableixen una sèrie d'incompatibilitats retributives que van en funció del seu règim de dedicació a l'Ajuntament. Les declaracions que us havia destacat abans en el cas dels alts càrrecs de la Generalitat, en aquest cas han de presentar dues declaracions, declaració sobre causes de possibles incompatibilitats i activitats que proporcionin o puguin proporcionar ingressos econòmics, que és de caràcter públic, i una declaració sobre béns i drets patrimonials, que també és de caràcter públic, a diferència dels alts càrrecs de la Generalitat. Ja us havia dit que a través de la llei 5/2006 tenen una sèrie d'activitats prohibides durant els dos anys posteriors al seu finiment de mandat. Fet aquesta aproximació molt ràpida i àrida a la normativa que regula els conflictes d'interessos a l'àmbit de Catalunya, i em toca parlar de l'activitat que fem a l'Oficina Antifrau en relació als conflictes d'interessos. En l'article 1 de la llei de l'Oficina Antifrau ja s'estableix que una de les seves finalitats és la de prevenir i investigar possibles casos concrets de conflictes d'interessos.
és de les poques normes a l'ordenament jurídic català que parla de conflictes d'interessos. Pues ens la trobem en el primer article de la llei de l'oficina antifrau. L'any 2013, el 16% de les actuacions que vam tancar en l'oficina antifrau, que en general sempre comencen arran d'una denúncia, el 16% estaven directament relacionades amb situacions de conflictes d'interessos. Després us en posaré alguns exemples. I diria que gairebé la resta de les altres actuacions que vam tancar a l'oficina antifrau, en el fons també hi havia una situació de conflictes d'interessos latent. Llavors, en funció de la gravetat del conflicte d'interessos que ens trobem, el que fem des de l'oficina antifrau és que ens adrecem i comuniquem els fets constatats al Ministeri Fiscal perquè actuï. Abans s'ha comentat que existeix l'article 441 del Codi Penal, aquest tracta les incompatibilitats i les castigui penalment. Però sempre hi ha altres tipus de delictes relacionats amb les comunicacions que fem a Fiscalia. I també en un nivell inferior de gravetat ens podem adreçar a l'autoritat administrativa corresponent, ja sigui a l'Ajuntament o ja sigui a la Generalitat, per comunicar una situació de conflictes d'interessos de la persona que sigui, per tal que iniciï el procediment administratiu que correspongui. Llavors, aquí us havia esquematitzat per fases les actuacions d'investigació, però em sembla que m'agradaran que no ho expliqui. I passo a repassar algunes situacions ja concretes que ens hem anat trobant de casos denunciats i que, òbviament, hem hagut d'investigar. Ens hem trobat casos de funcionaris que desenvolupen una activitat privada que no ha sol·licitat la seva compatibilitat. No és un cas gravíssim, perquè d'haver-se sol·licitat probablement s'hagués compatibilitzat un cop analitzada aquella activitat, però va incomplir el règim d'incompatibilitats perquè no va sol·licitar la compatibilitat. Anem a una situació una mica més dura. Ens hem trobat situacions de regidors que participen en la requalificació de finques que són de la seva propietat, directors generals que participen en la contractació d'empreses en les quals hi tenen participacions significatives, laborals que facturen serveis professionals a la entitat en la qual presten serveis, funcionaris en l'àmbit ja de selecció de personal, funcionaris que intenten influir en el tribunal de selecció corresponent per tal de que s'acabi seleccionant un familiar d'aquests funcionaris. Això són pinzellades que no puc entrar en més detall, però la que m'han destacat els meus companys d'àmbit local és que en el règim de declaració d'activitats i d'interessos i patrimonial dels càrrecs electes locals hi ha importants problemes. O bé aquestes declaracions són inexistents o són incomplertes, no estan presentades en la periodicitat que fixa la normativa vigent, o des del punt de vista de control aquestes declaracions no tenen un registre d'entrada a la corporació, fet que a nosaltres no ens permet verificar si s'ha complert amb aquesta periodicitat. La normativa que us he exposat abans també considerem que té una sèrie de febleses, la normativa catalana. No existeix una definició legal de conflicte d'interessos en l'àmbit català. L'Estat sí que la té a través de la llei 5/2006 dels càrrecs de l'Estat, però a Catalunya no existeix. No existeix a Catalunya un òrgan específic, més enllà de les funcions que fa l'Oficina Antifrau, de control dels conflictes d'interessos. Una que ens hem trobat en diversos casos és que l'àmbit subjectiu d'aquestes normes d'incompatibilitats no agafen, no abasten a totes les persones que desenvolupen funcions públiques i de responsabilitat en la gestió de lo públic. Ens hem trobat a consellers de membres de consells d'administració de societats públiques que sense pertànyer a cap administració, que s'han fitxat com a consellers independents, no se'ls aplica cap règim d'incompatibilitat. Si us fixeu en els àmbits subjectius d'aplicació de les diferents normes, aquests consellers independents que gestionen i dirigeixen en l'àmbit en una societat mercantil pública, no se'ls aplica cap règim d'incompatibilitats. Ens trobem que en les declaracions patrimonials no s'inclouen les participacions indirectes. No és obligatòria, i han de consentir si volen, no és obligatòria la inclusió de dades patrimonials dels cònjuges i dels convidents i altres membres familiars de primer grau. I abans ja us havia dit que no ha estat desenvolupat el procediment sancionador de la llei dels càrrecs de la Generalitat. Tinc temps? Estem en el límit? Estem fora de límits.
Només un minut més. Us volia posar un exemple, l'exemple més complicat de conflictes d'interessos que ens hem trobat a l'oficina antifrau. Abans hem parlat de conflictes bastant directes, el regidor que es vol requalificar, que vol requalificar les seves finques. N'hem trobat algun de realment complex i que requereix de molta activitat d'investigació. No ho veieu perquè us tapen els caps dels meus companys, però us poso l'esquema d'un exemple. Hi ha una entitat pública que contracta serveis d'una societat privada prestadora, una entitat pública. Aquesta entitat pública, i aquí us embolico una mica, potser no és tan important, aquesta entitat pública participa en un consorci públic. Aquest consorci públic, al seu torn, és propietari d'una societat pública, no sé si veieu el circuit, aquesta societat pública presta uns serveis que la Sindicatura de Comptes ja ha criticat en diversos informes, presta serveis de gerència. La entitat pública aquesta que us deia que contracta amb una societat privada ha externalitzat la seva gerència, la seva direcció en una societat tercera. Doncs bé, i ara arribarà el conflicte d'interessos. Hem detectat una persona que, sent consellera delegada d'aquesta societat, no sé si ho veieu, la societat pública que presta serveis de gerència, el seu conseller delegat, que té amplíssimes potestats dintre d'aquesta societat que presta serveis de gerència, és alhora president de la societat i màxim accionista de la societat que és propietària de la societat que presta, no sé si us he embolicat, però és propietària alhora de la societat que presta serveis d'aquella entitat pública que ha externalitzat els serveis de gerència, el gerent de la qual està a les ordres de la persona X. Us hem embolicat molt, però aquest és el conflicte d'interessos més borrós que ens hem trobat i més complicat a l'hora de detectar-lo. I ara ja sí, acabo, tenia un altre cas. Acabo amb dues conclusions que són compartides pel Parlament de Catalunya, o a l'inrevés, que compartim amb el Parlament de Catalunya. Cal donar compliment al règim de vigent d'incompatibilitats, però també cal reformar-lo. Aquesta conclusió hi va arribar al Parlament de Catalunya en les seves conclusions de la Comissió d'Investigació de les relacions del sector privat amb el sector públic en l'àmbit sanitari, que us he reproduït aquí. Donar compliment efectiu a les lleis d'incompatibilitats, als alts càrrecs i al personal del servei i iniciar els tràmits per presentar una reforma al règim d'incompatibilitats que es va fixar en 3 mesos i ha estat incomplert. I fins aquí era la meva intervenció. Muchas gracias. Yo creo que han sido 3 intervenciones muy interesantes. Quería hacer algunos comentarios sobre las mismas. En primer lugar, respecto a otro Janssen, yo creo que ha sido muy interesante el comentario respecto a la actuación del Grupo Greco. Yo creo que confiar en el buen criterio de los servidores públicos, pero la implementación de códigos de buenas prácticas nos ayuda sin duda a marcar criterios en temas tan espinosos como pueden ser el de la aceptación de regalos o el del reingreso de la actividad en la actividad privada después de prestar servicios en el sector público. De la intervención del doctor Villoria me quedo con, en primer lugar, un tema muy interesante, que es el de la constitucionalidad del examen de los ingresos del entorno familiar de un determinado político o servidores públicos. El tema de los regalos, sin duda, como digo, es más espinoso de lo que parece. Yo recuerdo un caso que tuvo cierto renombre hace ya unos años, que fue el de las loterías del Baix Llobregat, no sé si lo recordarán, y era que una empresa de construcción regalaba participaciones de loterías a concejales y alcaldes del Baix Llobregat y tocó el gordo. Y entonces, bueno, se generó una buena polémica ahí, se incoaron varios procedimientos penales a la postre archivados, porque se llegó a la conclusión que, bueno, que aquí lo que tenía que primar era el valor de la participación y no la expectativa ciertamente incierta, valga la contradicción, pero que al final se produjo. También había algún comentario periodístico que algunas de las esposas de los políticos se opusieron al reintegro. Creo que en muchos casos se reintegró al final. Luego hay otra cuestión, el tema este de los regalos, es el tema que hemos comentado también de los viajes y de las cenas, las comidas de trabajo, etcétera, etcétera. Yo creo que aquí hay que hacer una labor, y la Oficina Antifraude lo hace sin duda, una labor muy informativa y formativa en estos ámbitos, porque yo diré por mi actividad profesional, hay sectores en que eso está absolutamente extendido.
no solo extendido, sino que no se le da la más mínima importancia, y luego cuando se genera o cuando hay un conflicto o una investigación, pues esto sale a la luz y quizás a veces precipitadamente se establece una relación de causalidad entre una cena y un viaje y un desfase en una contratación de cientos de millones de euros, lo cual me parece mucho decir. Pero sí creo que hay que tener una acción formativa y educativa en esta materia. Y luego, en cuanto al tema de del conflicto de intereses con los políticos, claro, a veces buscamos la cuadratura del círculo, porque de un lado queremos evitar la profesionalización de la denominada clase política, pero que además sepan de aquello que deban administrar, es decir, un conseller de medio ambiente tiene que saber algo de medio ambiente y tener alguna experiencia del sector público, o un conseller de sanidad, y luego ponemos trabas para ver dónde tiene que irse cuando acabe su función. Bueno, sin duda hay que preservar la imparcialidad, pero parece ciertamente complejo ese encaje. Luego hay otra cuestión que sí me ha parecido muy interesante, y es realmente el trato o la discriminatorio a nivel legislativo entre lo que es la regulación de los altos cargos y los políticos, y nos olvidamos de los funcionarios, como abogados del Estado e inspectores de Hacienda, por ejemplo. Y también tampoco hay obligación de declaración de actividades y de, bueno, actividades es evidente, pero de ingresos y de patrimonio de los magistrados. Sin duda, y por desgracia, digo por desgracia, es un tema de desconfianza. Yo creo que hay una situación de desafección hacia la clase política que se ha plasmado legislativamente, tanto a nivel comunitario como a nivel estatal, por ejemplo, la ley de prevención de blanqueo de capitales, donde no todo el mundo lo conoce, pero que hay determinados profesionales y asesores que cuando llega un político pues tienen que hacer un fichero individualizado, no informar la existencia del fichero, comprobar cuál es el origen de los fondos que se destina a determinadas inversiones, investigar incluso al entorno familiar de ese político. Bueno, todo eso no ocurre con los funcionarios, no ocurre con los magistrados, sin duda es por una cuestión de desconfianza, desgraciadamente. Y para terminar, ha habido una exposición muy interesante respecto de Roger Folguera, respecto a la normativa aplicable y la actuación de la UAC. Evidentemente hay que distinguir lo que son irregularidades meramente formales de las que tienen un contenido sustancial, y de lo que creo que no cabe, bueno, y que hay que avanzar en eso, ¿no? Hace poco tenías la noticia de la composición familiar del Tribunal de Cuentas, ¿no? Sin duda hay una vocación familiar de servicio público en muchos casos, pero a veces las estadísticas llaman la atención, y ayer mismo se daba la noticia de que en un municipio gallego había 4 o 5 plazas para contratación de personal, se presentaron cientos de candidatos y hubo un grupo que hizo una porra en la presentación de notario, acertaron los 4 que salieron, ¿no? Todos del entorno político familiar del alcalde. Bueno, estas cosas hay que evitarlas. Lo que sí creo que ha quedado sin duda, fuera de toda duda, es que la capacidad de investigación de la Oficina Antifraude no tiene límites, porque de luego esto, el último ejemplo, denota cuáles son los medios y la capacidad de sus miembros, y que todas estas situaciones, si no las controla nadie y aunque no se modifique la legislación, la Oficina Antifraude las detectará y hará lo que tenga que hacer. Muchas gracias. Doy paso a las intervenciones si hay alguna pregunta para cualquiera de los miembros de la mesa. Sí. Hola de nuevo. Muchas gracias y felicidades, pues a que me tuve que ausentar 5 minutos, pero lo que he escuchado, estupendo. Simplemente quería anotar o hacer una puntualización respecto a los miembros del Poder Judicial, porque como he escuchado al profesor Villoria, pues puedo aportar un poquito de luz en ese sentido. La carrera judicial sí está plagada de cortafuegos para ese sentido, para las incompatibilidades de los conflictos de intereses, etcétera, etcétera. La carrera judicial tiene incompatibilidad, por ejemplo, y carrera fiscal con todo ejercicio salvo la docencia o la investigación, ¿no? Nada más, publicaciones y docencia. Tiene incompatibilidades para coincidir entre esposo, esposa o parejas de análoga relación de afectividad en localidades en las que no se superen los 10 juzgados, al menos. No pueden coincidir un juez, una juez y un fiscal en la misma localidad. No pueden acceder al ejercicio de la abogacía, y si lo hacen no podrán volver
a ejercer como jueces en la misma jurisdicción y en el mismo partido judicial en un periodo de 2 años. No pueden acceder a ser consejeros en una comunidad autónoma o ministros si no piden la excedencia. Ahí no valen servicios especiales. Si pasan al ejercicio de la política como electos o como miembros de alguna de las listas electorales, tienen que permanecer un periodo de 5 años antes de retornar a la carrera judicial o a la carrera fiscal. Y en cuanto a las declaraciones de patrimonio, hay 2 normas, las recomendaciones del GAFI y la Directiva 197 de la Unión Europea, que sitúa a los magistrados del Tribunal Supremo y a los magistrados del Constitucional y presidentes de los Tribunales Superiores de Justicia como personas políticamente expuestas que deben de realizar las declaraciones de patrimonio y de ingresos conforme a los restos, a los políticos, a los electos, etcétera, etcétera. Y en lo que a la abogacía del Estado, que también se ha hablado, se refiere, ya claro, la abogacía del Estado también tiene su régimen de incompatibilidades, pero es mucho más liviano, porque incluso les permiten escoger entre la modalidad con un 70% de los ingresos de la nómina exclusivamente, en la modalidad de compatibilidad con el ejercicio profesional o la modalidad. Pero quiero decir que sí existen cortapisas, sí existen cortafuegos, sí existen al menos mecanismos de control para la carrera judicial. Y por último, simplemente una postilla en relación a las puertas giratorias. A mí no me parece mal. Sí me parece mal las puertas giratorias. Lo que no me parece mal es que las grandes entidades, los grandes despachos, las grandes consultoras, etcétera, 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 contraten a los políticos o a los inspectores de Hacienda o claro, siempre y cuando, como bien ha dicho Rafael, claro, tengan que sea una contratación que obedezca a unos conocimientos demostrados o a una especialización previa. En todo caso, yo creo que la contratación no va por ahí, va porque van a hacer de lo que se trata este curso, van a hacer de lobismo. Es decir, usted lo que tiene son contactos, usted lo que tiene son las llaves de numerosas cerraduras y acceder, por lo tanto, a las personas que nos pueden interesar. Bien, si volvemos a lo mismo, hágase transparente, regúlese y hágase bien, en definitiva. En cuanto a las declaraciones de intereses, ya termino, no os aburro. Claro que habría que hacer una buena declaración de intereses. Nosotros desde la oficina llevamos 3 años reclamando un delito que existe en un buen número de países de la Unión Europea, que fue recomendado, que se reconoce en la Convención de 2003, que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos en 2 sentencias lo ha avalado como un delito en el que no se vulnera la presunción de inocencia, que es el del incremento no justificado del patrimonio de las personas públicas. Claro, cuando no tenemos ni siquiera el delito elemental, es difícil que podamos construir la casa por el tejado, porque ese sería el mimbre fundamental para colocar el cimiento, ¿no? Nada más, son unas apostillas en relación a lo que había escuchado. Gracias. Pues si no hay nada más, levantamos la mesa. Muchas gracias por la asistencia. Muchas gracias. Ya para acabar, tengo la palabra el profesor Bruguera. Bon dia a tots. La meva intervenció la dividiré en 2 parts. Una és una exposició el més sintètica possible del marc normatiu regulador dels conflictes d'interessos a Catalunya i una segona part intentaré exposar les experiències que hem tingut en l'oficina antifrau, sempre respectant el
deure de reserva als quals estem sotmesos els membres de l'oficina antifrau. Bé, la primera aproximació a la normativa que regula els conflictes d'interessos a Catalunya és que la seva gestió s'articula a través de la normativa d'incompatibilitats. A l'Estat espanyol hi ha la llei de conflictes d'interessos dels alts càrrecs. A Catalunya no en tenim cap d'aquest estil. És normativa d'incompatibilitats. Aquesta normativa d'incompatibilitats diferencia dos grans col·lectius: els alts càrrecs, els càrrecs i el personal al servei. Dintre dels càrrecs ens trobem el president de la Generalitat, els consellers, els directors generals, els secretaris generals dels departaments, els presidents de les diferents entitats que pengen de la Generalitat, entitats autònomes administratives, societats mercantils, etc. I dintre de l'altre gran col·lectiu tractat per la normativa d'incompatibilitats ens trobem el personal al servei, entre els quals hi ha el personal funcionari, interí, els laborals i inclús els eventuals. Simplificant molt, els principals mecanismes que es troben a la normativa catalana que regulen els conflictes d'interessos a través de les incompatibilitats són bàsicament els que us he esquematitzat aquí, que no sé si podeu veure perquè queda una mica sota, que són les declaracions d'interessos, que ja n'ha parlat el professor Villòria, les activitats incompatibles, el règim d'incompatibilitats, les prohibicions postcàrrec i el conegut i clàssic deure d'abstenció, inclús el de recusació. En el quadre que no crec que vegueu, aquests instruments preventius els distingeixo entre càrrecs i personal al servei, perquè no tots s'apliquen als dos col·lectius. Al personal al servei només se'ls aplica les activitats incompatibles i el deure d'abstenció. I en canvi als càrrecs, pel seu nivell de responsabilitat i funcions, sí que se'ls aplica el règim de declaracions que ara veurem, el d'activitats incompatibles, el d'activitats postcàrrec i el deure d'abstenció. La següent aproximació que cal fer a la normativa és que és molt fragmentària. En aquest quadre he intentat resumir la normativa que s'aplica a l'àmbit de la Generalitat i de les universitats. Aquest col·lectiu, Generalitat i Universitats, abasta vora 240.000 persones a Catalunya. Les normes, no les citaré totes, però les més importants són la llei 13/2005 d'incompatibilitats dels càrrecs de la Generalitat, que com veieu s'aplica evidentment al president, als membres del govern i als alts càrrecs i assimilats. Al president i als membres del govern se l'aplica la 13/2008 per un tema d'incompatibilitats molt concretes. I després, permeteu que salti perquè tinc que abreviar una mica, en el col·lectiu de més a la dreta vostra, el de funcionaris laborals eventuals, el personal al servei, se li aplica la normativa bàsica estatal, la 5384, i la 2187, desenvolupada al cap de 3 anys per Catalunya. En aquest quadre també us hi refereixo la llei de transparència, que és aplicable als alts càrrecs, que estableix una sèrie de principis de bon govern que també incideixen en la matèria de conflicte d'interessos. I a baix de tot, que tampoc ho podeu veure, a través de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic tenim el Codi de Conducta. Us he dit que és fragmentari la normativa que regula el conflicte d'interessos, el règim d'incompatibilitats en l'àmbit de la Generalitat, però si ens n'anem ara a l'àmbit local, aquest quadre intenta reflectir en l'àmbit local tota la normativa que s'hi aplica. D'entrada, cal començar per la LOREC, per la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que en l'article 178 i per remissió en el 6 i el 177 s'estableixen unes causes d'incompatibilitat assumint les d'inelegibilitat. Si continuo, als càrrecs electes també se'ls aplica la llei reguladora de bases locals pel que fa a declaracions. Abans hem dit que als càrrecs també electes se'ls aplica un règim de declaracions. Si continuo, aquí apareix una norma estatal aplicable només a l'Estat, que és la llei 5/2006 de regulació de conflictes d'interessos dels càrrecs de l'Estat, que només s'aplica als càrrecs electes locals i al personal directiu local també pel que fa a les activitats postcàrrec.
De nou, si salto al que és resta de personal, el personal al servei, bàsicament ens trobem les dues normes que abans hem esmentat, la 5384 bàsica de l'Estat i la 2187. Fet aquesta primera panoràmica, ens toca entrar a què regula les normatives d'incompatibilitats del personal al servei. Personal al servei, abans hem dit que s'aplicava la 5384 bàsica i la 2187 del Parlament de Catalunya. En dues normes tenen l'objectiu, que ja l'ha esmentat el professor Villori abans, de preservar la imparcialitat i la independència dels empleats públics. A banda d'aquests objectius, aquestes normes estableixen uns principis generals, unes activitats, algunes d'elles que estan excloses del règim d'incompatibilitat, unes altres que estan prohibides directament i unes altres que són compatibilitzables en l'àmbit públic i en l'àmbit privat. I també estableix un règim disciplinari que en el darrer terme pot arribar a la separació del servei de l'empleat públic. Si me'n vaig als principis generals, ja els ha esmentat el professor Villoria, ens trobem bàsicament amb tres grans principis, que és el de dedicació a un sol lloc públic, el de percepció d'una única remuneració a càrrec dels pressupostos públics, i aquests dos principis tenen excepcions. Si tenim temps, les podem veure. I en qualsevol cas, s'estableix pel personal servei de les administracions públiques unes incompatibilitats en l'exercici de qualsevol activitat, ja sigui pública o privada, que puguin posar en dubte, que puguin comprometre el deure d'imparcialitat i independència d'aquests servidors públics. Aquí en aquesta pantalla us presentaré les activitats excloses de compatibilitat i les activitats prohibides. I a la dreta les activitats compatibilitzables. Molt ràpidament, en les activitats excloses per les quals no s'ha de demanar autorització per part del funcionari laboral o l'eventual són l'administració del patrimoni, per exemple, o la participació en seminaris o cursos, com estic fent jo ara, que no he hagut de demanar cap tipus de compatibilitat. Ens trobem amb una sèrie d'activitats prohibides. Activitats bàsicament prohibides són aquelles que estan relacionades directament amb l'activitat que està desenvolupant el personal al servei, l'empleat públic. Hi ha altres activitats prohibides com la participació en consells d'administració d'empreses o la tinença d'una participació en societats que estan directament relacionades amb l'activitat que desenvolupa el personal al servei del sector públic. Hi ha una sèrie d'activitats que són compatibilitzables prèvia autorització, prèvia sol·licitud de l'autorització. Ens trobem que en l'àmbit públic el personal al servei pot desenvolupar activitats docents, professors universitaris, catedràtics. Es pot compatibilitzar la seva activitat en el públic amb càrrecs electius, tant de l'àmbit de la Generalitat com de l'àmbit local, i s'estableix una limitació de pertànyer en consells d'administració de societats públiques en un màxim de dos, que això pot ser exceptuat. I llavors, en l'àmbit privat, els servidors públics podem fer activitats privades, evidentment, però la limitació principal és que no poden ser les activitats prohibides que teniu més a l'esquerra, les directament relacionades amb els serveis que presten en l'entitat pública. Ara salto a la normativa, la 13/2005, que abans us he dit, que regula els alts càrrecs. De nou, l'objectiu d'aquesta norma és preservar la independència i la imparcialitat dels alts càrrecs en l'exercici de les seves funcions. Aquest règim és molt més dur que el que s'aplica als servidors públics, perquè si us mireu els principis que us he relacionat, ja estableix una dedicació absoluta a l'exercici del càrrec, ja no unes petites excepcions. S'estableix una retribució única, s'estableixen limitacions en participació també del 10% en empreses que contractin amb l'administració, ja no dedicades al seu àmbit funcional, sinó que contractin amb l'administració. Es preveu un deure de lleialtat, es preveu un bastant característic, que és la prohibició d'utilitzar informació en benefici propi o en benefici de tercers obtinguda en l'exercici del seu càrrec durant l'exercici del seu càrrec, però també, i això és important en la normativa catalana, durant el període posterior, no hi ha limitació en el període posterior del seu cessament. Evidentment tenen un deure d'abstenció i tenen un període d'abstenció postcàrrec, unes prohibicions de desenvolupar activitats després del seu cessament.
Com a novetat, ja us havia ressenyat en la primera transparència, els alts càrrecs han de presentar una sèrie de declaracions. Una declaració d'activitats, una declaració patrimonial i d'interessos i una complementària que s'han de fer constar les persones de la seva família que també treballen en el sector públic. Una característica interessant és que les declaracions d'activitats dels alts càrrecs són públiques, poden ser consultades per qualsevol, i les patrimonials i d'interessos són de caràcter reservat. Només hi podem accedir l'oficina antifrau, el síndic de greuges, i el Ministeri Fiscal i altres operadors. Us destaco això perquè ara veurem el règim dels càrrecs electes en què això és diferent. Pels alts càrrecs també hi ha un règim de responsabilitats i règim sancionador que, per cert, el govern encara no ha desenvolupat, però que la infracció més greu considerada, en el cas dels alts càrrecs, es pot arribar a la destitució. I que, per cert, aquestes destitucions s'han de publicar en el DOC. Ahir vaig estar fent una recerca en el DOC i no he trobat cap destitució des de la promulgació d'aquesta llei publicada en el DOC. Aquí us explicaria les activitats privades compatibles, les poques que poden fer, però abrevio i tiro cap endavant. Us havia dit que en l'àmbit local la fragmentació ja la trobo total. Aquí les tres normes més importants que els hi regula les incompatibilitats, les declaracions i les activitats postcàrrecs als càrrecs electes locals són la LOREC, que ja us havia comentat abans, la Llei Reguladora de Bases del Règim Local, i les situacions postcàrrec, la de conflictes d'interessos dels càrrecs de l'Estat. Llavors, la LOREC, en el seu article 178, preveu tota una sèrie d'incompatibilitats i que per remissions porta també a les causes d'inelegibilitat que considera com a incompatibles. Us en destaco una. Els regidors de les entitats locals no poden ser contractistes o subcontractistes de la mateixa corporació. Us he de dir que ens trobem amb casos a l'oficina antifrau que incompleixen aquest precepte. S'estableixen una sèrie d'incompatibilitats retributives que van en funció del seu règim de dedicació a l'Ajuntament. Les declaracions que us havia destacat abans en el cas dels alts càrrecs de la Generalitat, en aquest cas han de presentar dues declaracions, declaració sobre causes de possibles incompatibilitats i activitats que proporcionin o puguin proporcionar ingressos econòmics, que és de caràcter públic, i una declaració sobre béns i drets patrimonials, que també és de caràcter públic a diferència dels alts càrrecs de la Generalitat. Ja us havia dit que a través de la llei 5/2006 tenen una sèrie d'activitats prohibides durant els dos anys posteriors al seu finiment de mandat. Fet aquesta aproximació molt ràpida i àrida a la normativa que regula els conflictes d'interessos a l'àmbit de Catalunya, i em toca parlar de l'activitat que fem a l'Oficina Antifrau en relació als conflictes d'interessos. En l'article 1 de la llei de l'Oficina Antifrau ja s'estableix que una de les seves finalitats és la de prevenir i investigar possibles casos concrets de conflictes d'interessos. És de les poques normes a l'ordenament jurídic català que parla de conflictes d'interessos. Doncs ens la trobem en el primer article de la llei de l'Oficina Antifrau. L'any 2013, el 16% de les actuacions que vam tancar en l'Oficina Antifrau, que en general sempre comencen arran d'una denúncia, el 16% estaven directament relacionades amb situacions de conflictes d'interessos. Després us en posaré alguns exemples. I diria que gairebé la resta de les altres actuacions que vam tancar a l'Oficina Antifrau, en el fons també hi havia una situació de conflictes d'interessos latent. Llavors, en funció de la gravetat del conflicte d'interessos que ens trobem, el que fem des de l'Oficina Antifrau és que ens adrecem i comuniquem els fets constatats al Ministeri Fiscal perquè actuï. Abans s'ha comentat que existeix l'article 441 del Codi Penal, aquest tracta les incompatibilitats i les castigui penalment. Però sempre hi ha altres tipus de delictes relacionats amb les comunicacions que fem a Fiscalia. I també en un nivell inferior de gravetat ens podem adreçar a l'autoritat administrativa corresponent, ja sigui a l'Ajuntament o ja sigui a la Generalitat, per comunicar una situació de conflictes d'interessos de la persona que sigui, per tal que iniciï el procediment administratiu que correspongui. Llavors, aquí us havia esquematitzat per fases les actuacions d'investigació, però em sembla que m'agrairan que no ho expliqui.
I passo a repassar algunes situacions ja concretes que ens hem anat trobant de casos denunciats i que, òbviament, hem hagut d'investigar. Ens hem trobat casos de funcionaris que desenvolupen una activitat privada que no ha sol·licitat la seva compatibilitat. No és un cas gravíssim, perquè d'haver-se sol·licitat probablement s'hagués compatibilitzat un cop analitzada aquella activitat, però va incomplir el règim d'incompatibilitats perquè no va sol·licitar la compatibilitat. Anem a una situació una mica més dura. Ens hem trobat situacions de regidors que participen en la requalificació de finques que són de la seva propietat. Directors generals que participen en la contractació d'empreses en les quals hi tenen participacions significatives. Laborals que facturen serveis professionals a la entitat en la qual presten serveis. Funcionaris, en l'àmbit ja de selecció de personal, funcionaris que intenten influir en el tribunal de selecció corresponent per tal de que s'acabi seleccionant un familiar d'aquests funcionaris. Això són pinzellades que no puc entrar en més detall, però la que m'han destacat els meus companys d'àmbit local és que en el règim de declaració d'activitats i d'interessos i patrimonial dels càrrecs electes locals hi ha importants problemes. O bé aquestes declaracions són inexistents o són incomplertes, no estan presentades en la periodicitat que fixa la normativa vigent, o des del punt de vista de control aquestes declaracions no tenen un registre d'entrada en la corporació, fet que a nosaltres no ens permet verificar si s'ha complert amb aquesta periodicitat. La normativa que us he exposat abans també considerem que té una sèrie de febleses, la normativa catalana. No existeix una definició legal de conflicte d'interessos en l'àmbit català. L'Estat sí que la té a través de la llei 5/2006 dels càrrecs de l'Estat, però a Catalunya no existeix. No existeix a Catalunya un òrgan específic, més enllà de les funcions que fa l'Oficina Antifrau, de control dels conflictes d'interessos. Una que ens hem trobat en diversos casos és que l'àmbit subjectiu d'aquestes normes d'incompatibilitats no agafen, no abasten a totes les persones que desenvolupen funcions públiques i de responsabilitat en la gestió de lo públic. Ens hem trobat a consellers de membres de consells d'administració de societats públiques que sense pertànyer a cap administració, que s'han fitxat com a consellers independents, no se'ls aplica cap règim d'incompatibilitat. Si us fixeu en els àmbits subjectius d'aplicació de les diferents normes, aquests consellers independents que gestionen i dirigeixen en l'àmbit en una societat mercantil pública, no se'ls aplica cap règim d'incompatibilitats. Ens trobem que en les declaracions patrimonials no s'inclouen les participacions indirectes. No és obligatòria, i han de consentir si volen, no és obligatòria la inclusió de dades patrimonials dels cònjuges i dels convidents i altres membres familiars de primer grau. I abans ja us havia dit que no ha estat desenvolupat el procediment sancionador de la llei dels càrrecs de la Generalitat. Tinc temps? Estem fora, en el límit? Estem fora de límits. Només un minut més. Us volia posar un exemple, l'exemple més complicat de conflictes d'interessos que ens hem trobat a l'Oficina Antifrau. Abans hem parlat de conflictes bastant directos. El regidor que vol requalificar les seves finques. N'hem trobat algun de realment complex i que requereix de molta activitat d'investigació. No ho veieu perquè us tapen els caps dels meus companys, però us poso l'esquema d'un exemple. Hi ha una entitat pública que contracta serveis d'una societat privada prestadora, una entitat pública. Aquesta entitat pública, i aquí us embolico una mica, potser no és tan important, aquesta entitat pública participa en un consorci públic. Aquest consorci públic, al seu torn, és propietari d'una societat pública, no sé si veieu el circuit, aquesta societat pública presta uns serveis que la Sindicatura de Comptes ja ha criticat en diversos informes, presta serveis de gerència. La entitat pública aquesta que us deia que contracta amb una societat privada ha externalitzat la seva gerència, la seva direcció en una societat tercera. Doncs bé, i ara arribarà el conflicte d'interessos. Hem detectat una persona que, sent consellera delegada d'aquesta societat, no sé si ho veieu, la societat pública que presta serveis de gerència, el seu conseller delegat, que té amplíssimes potestats dintre d'aquesta societat que presta serveis de gerència, és alhora president
de la societat i el màxim accionista de la societat que és propietària de la societat que presta, no sé si us he embolicat, però és propietària alhora de la societat que presta serveis d'aquella entitat pública que ha externalitzat els serveis de gerència, el gerent de la qual està a les ordres de la persona X. Us he embolicat molt, però aquest és el conflicte d'interessos més borrós que ens hem trobat i més complicat a l'hora de detectar-lo. I ara ja sí, acabo, tenia un altre cas. Acabo amb dues conclusions que són compartides pel Parlament de Catalunya o a l'inrevés, que compartim amb el Parlament de Catalunya. Cal donar compliment al règim de vigent d'incompatibilitats, però també cal reformar-lo. Aquesta conclusió hi va arribar al Parlament de Catalunya en les seves conclusions de la Comissió d'Investigació de les Relacions del Sector Privat amb el Sector Públic en l'àmbit sanitari, que us he reproduït aquí. Donar compliment efectiu a les lleis d'incompatibilitats als alts càrrecs i de personal al servei i iniciar els tràmits per presentar una reforma al règim d'incompatibilitats que es va fixar en 3 mesos i ha estat incomplert. I fins aquí la meva intervenció. Bien, muchas gracias. Yo creo que han sido tres intervenciones muy interesantes. Yo quería hacer algunos comentarios sobre las mismas. En primer lugar, respecto a todo Janssen, yo creo que ha sido muy interesante el comentario respecto a la actuación del Grupo Greco. Yo creo que confiar en el buen criterio de los servidores públicos, pero la implementación de códigos de buenas prácticas nos ayuda sin duda a marcar criterios en temas tan espinosos como pueden ser el de la aceptación de regalos o el del reingreso de la actividad en la actividad privada después de prestar servicios en el sector público. De la intervención del doctor Villoria me quedo con, en primer lugar, un tema muy interesante, que es el de la constitucionalidad del examen de los ingresos del entorno familiar de un determinado político o servidores públicos. El tema de los regalos, sin duda, como digo, es más espinoso de lo que parece. Yo recuerdo un caso que tuvo cierto renombre hace ya unos años, que fue el de las loterías del Baix Llobregat, no sé si lo recordarán, y era que una empresa de construcción regalaba participaciones de loterías a concejales y alcaldes del Baix Llobregat y tocó el gordo. Y entonces, bueno, se generó una buena polémica ahí, se incoaron varios procedimientos penales a la postre archivados, porque se llegó a la conclusión que, bueno, que aquí lo que tenía que primar era el valor de la participación y no la expectativa ciertamente incierta, valga la contradicción, pero que al final se produjo. También había algún comentario periodístico que algunas de las esposas de los políticos se opusieron al reintegro. Creo que en muchos casos se reintegró al final. Luego hay otra cuestión, el tema este de los regalos, es el tema que hemos comentado también de los viajes y de las cenas, las comidas de trabajo, etcétera, etcétera. Yo creo que aquí hay que hacer una labor, y la Oficina Antifraude lo hace sin duda, una labor muy informativa y formativa en estos ámbitos, porque yo diré por mi actividad profesional, hay sectores en que eso está absolutamente extendido. No solo extendido, sino que no se le da la más mínima importancia, y luego cuando se genera o cuando hay un conflicto o una investigación, pues esto sale a la luz y quizás a veces precipitadamente se establece una relación de causalidad entre una cena y un viaje y un desfase en una contratación de cientos de millones de euros, lo cual me parece mucho decir. Pero sí creo que hay que tener una acción formativa y educativa en esta materia. Y luego, en cuanto al tema de del conflicto de intereses con los políticos, claro, a veces buscamos la cuadratura del círculo, porque de un lado queremos evitar la profesionalización de la denominada clase política, pero que además sepan de aquello que deban administrar, es decir, un conseller de medio ambiente tiene que saber algo de medio ambiente y tener alguna experiencia del sector público, o un conseller de sanidad, y luego ponemos trabas para ver dónde tiene que irse cuando acabe su función. Bueno, sin duda hay que preservar la imparcialidad, pero parece ciertamente complejo ese encaje. Luego hay otra cuestión que sí me ha parecido muy interesante, y es realmente el trato o la discriminatorio a nivel legislativo entre lo que es la regulación de los altos cargos y los políticos, y nos olvidamos de los funcionarios, como abogados del Estado e inspectores de Hacienda, por ejemplo. Y también tampoco hay obligación de declaración de actividades y de actividades es evidente, pero de ingresos y de patrimonio de los magistrados.
sin duda, y por desgracia, y digo por desgracia, es un tema de desconfianza. Yo creo que hay una situación de desafección hacia la clase política que se ha plasmado legislativamente, tanto a nivel comunitario como a nivel estatal, por ejemplo, la ley de prevención de blanqueo de capitales, donde no todo el mundo lo conoce, pero que hay determinados profesionales y asesores que cuando llega un político pues tienen que hacer un fichero individualizado, no informar la existencia del fichero, comprobar cuál es el origen de los fondos que se destinan a determinadas inversiones, investigar incluso al entorno familiar de ese político. Bueno, todo eso no ocurre con los funcionarios, no ocurre con los magistrados, sin duda es por una cuestión de desconfianza, desgraciadamente. Y para terminar, ha habido una exposición muy interesante respecto de Roger Folguera, respecto a la normativa aplicable y la actuación de la UAC. Evidentemente hay que distinguir lo que son irregularidades meramente formales de las que tienen un contenido sustancial, y de lo que creo que no cabe, bueno, y que hay que avanzar en eso, ¿no? Hace poco teníamos la noticia de la composición familiar del Tribunal de Cuentas, ¿no? Sin duda hay una vocación familiar de servicio público en muchos casos, pero a veces las estadísticas llaman la atención, y ayer mismo se daba la noticia de que en un municipio gallego había, parecer había 4 o 5 plazas para contratación de personal, se presentaron cientos de candidatos y hubo un grupo que hizo una porra en la presentación notario, acertaron los 4 que salieron, ¿no? Todos del entorno político familiar del alcalde. Bueno, estas cosas hay que evitarlas. Lo que sí creo que ha quedado sin duda, fuera de toda duda, es que la capacidad de investigación de la Oficina Antifraude no tiene límites, porque de luego esto, el último ejemplo, denota cuáles son los medios y la capacidad de sus miembros, y que todas estas situaciones, si no las controla nadie y aunque no se modifique la legislación, la Oficina Antifraude las detectará y hará lo que tenga que hacer. Muchas gracias. Doy paso a las intervenciones y hay alguna pregunta para cualquiera de los miembros de la mesa. Sí. Hola de nuevo. Muchas gracias y felicidades, a pesar que me tuve que ausentar 5 minutos, pero lo que he escuchado, estupendo. Simplemente quería anotar o hacer una puntualización respecto a los miembros del Poder Judicial, porque como he escuchado al profesor Villoria, pues puedo aportar un poquito de luz en ese sentido. La carrera judicial sí está plagada de cortafuegos para ese sentido, para las incompatibilidades, los conflictos de intereses, etcétera, etcétera. La carrera judicial tiene incompatibilidad, por ejemplo, y carrera fiscal, con todo ejercicio salvo la docencia o la investigación, ¿no? Nada más, publicaciones y docencia. Tiene incompatibilidades para coincidir entre esposo, esposa o parejas de análoga relación de afectividad en localidades en las que no se superen los 10 juzgados, al menos. No pueden coincidir un juez, una fiscal, una juez y un fiscal en la misma localidad. No pueden acceder al ejercicio de la abogacía, y si lo hacen no podrán volver a ejercer como jueces en la misma jurisdicción y en el mismo partido judicial en un periodo de 2 años. No pueden acceder a ser consejeros en una comunidad autónoma o ministros si no piden la excedencia. Ahí no valen servicios especiales. Si pasan al ejercicio de la política como electos o como miembros de alguna de las listas electorales, tienen que permanecer un periodo de 5 años antes de retornar a la carrera judicial o a la carrera fiscal. Y en cuanto a las declaraciones de patrimonio, hay 2 normas, las recomendaciones del GAFI y la Directiva 197 de la Unión Europea, que sitúa a los magistrados del Tribunal Supremo y a los magistrados del Constitucional y presidentes de los Tribunales Superiores de Justicia como personas políticamente expuestas que deben de realizar las declaraciones de patrimonio y de ingresos conforme a los restos, a los políticos, a los electos, etcétera, etcétera. Y en lo que a la abogacía del Estado, que también se ha hablado, se refiere, ya claro, la abogacía del Estado también tiene su régimen de incompatibilidades, pero es mucho más liviano, porque incluso les permiten escoger entre la modalidad con un 70% de los ingresos de la nómina exclusivamente, en la modalidad de compatibilidad con el ejercicio profesional o la modalidad. Pero quiero decir que sí existen cortapisas, sí existen cortafuegos, sí existen al menos mecanismos de control para la carrera judicial. Y por último, simplemente una postilla.
en relación a las puertas giratorias, a mí no me parece mal. Sí me parece mal las puertas giratorias. Lo que no me parece mal es que las grandes entidades, los grandes despachos, las grandes consultoras, etcétera, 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 contraten a los políticos o a los inspectores de Hacienda o qué tal, siempre y cuando, como bien ha dicho Rafael, claro, tengan que sea una contratación que obedezca a unos conocimientos demostrados o a una especialización previa. En todo caso, yo creo que la contratación no va por ahí, va porque van a hacer de lo que se trata este curso, van a hacer de lo mismo. Es decir, usted lo que tiene son contactos, usted lo que tiene son las llaves de numerosas cerraduras y acceder, por lo tanto, a las personas que nos pueden interesar. Bien, si volvemos a lo mismo, hágase transparente, regúlese y hágase bien, en definitiva. En cuanto a las declaraciones de intereses, ya termino, no os aburro. Claro que habría que hacer una buena declaración de intereses. Nosotros desde la oficina llevamos 3 años reclamando un delito que existe en un buen número de países de la Unión Europea, que fue recomendado, que se reconoce en la Convención de 2003, que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos en 2 sentencias lo ha avalado como un delito en el que no se vulnera la presunción de inocencia, que es el del incremento no justificado del patrimonio de las personas públicas. Claro, cuando no tenemos ni siquiera el delito elemental, es difícil que podamos construir la casa por el tejado, porque ese sería el mimbre fundamental para colocar el cimiento, ¿no? Nada más, son unas apostillas en relación a lo que había escuchado. Gracias. Pues no hay nada más, levantamos la mesa. Muchas gracias por la asistencia.